El grup de Sant Sadurní en Comú va escollir aquest diumenge al barri Sant Llorenç com a escenari de presentació de la seva candidata a l'alcaldia en les properes eleccions municipals. Serà Arantxa Molina, actual regidora i portaveu de la formació al consistori sadurninenc, que s'estrenarà al capdavant de la llista. Molina, segona de la candidatura en els passats comicis locals, va substituir el cap de llista, Rafa Berlanga, que moria ara fa una mica més de 2 anys, i entrava per primera vegada a l'Ajuntament. Les polítiques ambientals, la millora i condicionament dels equipaments municipals, els joves o els barris perifèrics seran alguns dels principals eixos del programa electoral de l'agrupació, que es presenta amb cares noves. A l'acte va assistir-hi Ramon Arnabat, membre del Consell Nacional de Catalunya en Comú i exregidor de Vilafranca del Penedès. Continuar amb el que havíem engegat en el seu dia el Rafa, a veure que no decaigui això, o sigui, ell volia una política verda, una política inclusiva, on tothom es sentís identificat i nosaltres doncs, hem entomat aquest relleu i tirem endavant, o sigui, per continuar amb el que ell volia. Des de l'Ajuntament sempre ho he dit que el jovent el tenen una miqueta, no el tenen en compte, sembla que si no voten no comptin els seus vots i és el que nosaltres, o sigui, apostem al 100%, és sobretot pel jovent que sentin identificats les places verdes, aprofitar l'entorn que tenim i els pobles dels voltants, que es puguin sentir que formen part de Sant Sadurní, no només a l'hora de pagar impostos, sinó a l'hora d'estar comunicats, de que es facin coses, de que els tinguin en compte des de l'Ajuntament. Sí, per mi és superimportant, o sigui, ell és el que em dona força d'alguna manera i sempre el que faig és pensant què pensaria el Rafa. Sempre és això, o sigui, el grup va quedar molt tocat amb la seva marxa, malauradament, però la il·lusió la tenim les forces i hem fet un grup més o menys nou i la veritat és que és un grup amb molta diversificació, amb gent jove, molt de personal femení i mirant sempre això, tirar endavant i poder fer un poble molt millor per tots.